Jo us vinc a parlar d'aquest llibre titulat L'altre costat del mirall i escrit per l'autor andorrà Iñaki Rubio. El llibre inclou 15 relats breus on s'expliquen històries quotidianes que barregen la realitat i la ficció. Aquesta realitat moltes vegades està relacionada amb un element de l'Andorra actual, com per exemple en un relat queden inutilitzables les aspes d'un aerogenerador i el govern d'Andorra decideix utilitzar-les per decorar dos ponts importants batejats posteriorment amb el nom de Pont de Madrid i Pont de París. I per últim us recomano molt aquest llibre perquè els relats són molt entretinguts i ens permeten conèixer una mica millor el nostre país. Trencadís és un estil artístic que utilitzava Gaudí que consisteix en la construcció d'una obra artística a partir de peces més petites. D'altres és el tema de Beguer francès col·laboracionista, que és el dolent de la novel·la, però també hi ha personatges que van fer el que es dictava a la seva consciència, com el Pere Canturri. Com vas construir aquest personatge? Clar, és un protagonista, és un personatge, una persona real, que després la història va quedar una mica silenciat. Aleshores, jo havia pogut parlar amb els seus fills, amb algun dels seus fills, que tenia coneixement molt consistent, molt proper, molt immediat de la història del seu pare i del paper del seu pare en aquest cas. Que el seu pare va ser un dels que es va negar a participar en una execució penal. Que el Pere Canturri va ser un dels que es va oposar a participar en una execució sumària, inflictant una pena capital. La cosa curiosa és que els seus fills ho sabien perquè els havia explicat ell, però no tenien cap font documental, no tenien cap document que ho certifiqués. I jo he pogut accedir a aquest document i veure, per exemple, el full de renúncia d'aquest policia, d'aquest jove que era policia, full de renúncia per marxar de la policia per no haver de participar en una execució. Aleshores, construir el personatge és una mica a partir de les vivències transmeses pels seus fills i d'aquesta documentació. Us recomano Mosquius Amor, ja que relata els fets històrics que va viure el nostre país en un passat força proper i ens obre els ulls per a que aquests fets no tornin a passar ni en les generacions actuals ni a les futures. Us animo a llegir aquest llibre ja que narra successos històrics molt importants que tenen una rellevància que perdura fins avui en dia.